La Copa del Rei 2024 a Màlaga ja és història. Es recordarà com la del Madrid, que va guanyar el Barça en una final gens inèdita, en la que es va veure molt bon bàsquet, i es recordarà també com una participació més del Baxi Manresa en aquesta competició, on només hi arriben els 8 millors de la primera volta del campionat. Per tant, això ja de per si és un èxit. El cert també és que el gran partit que van fer els homes de Pedro Martínez el divendres davant del Barça també va ser tot un èxit, malgrat finalment no van poder aconseguir la victòria. El Baxi Manresa deixa molt bon sabor de boca en la seva participació en aquesta Copa del Rei de Màlaga, que ha tornat a viure una marea vermella, ja que molts aficionats i aficionades del Baxi Manresa s'han desplaçat durant tot el cap de setmana fins a Màlaga per passar-s'ho d'allò més bé, perquè la Copa, a més de bàsquet, és festa, la festa del bàsquet estatal. I aquesta del 2024 serà recordada una vegada més per la participació del Baxi Manresa. Durant el cap de setmana han passat altres coses interessantíssimes, especialment en atletisme, ja que la Meritxell Soler del Club Atlètic Avinent Manresa ha aconseguit una marca estratosfèrica en la Marató de Sevilla. Va córrer aquesta marató amb 2 hores, 24 minuts i 57 segons. Malgrat tot, no li va servir per ser primera i, per tant, campiona d'Espanya. I això fa que no hagi aconseguit la classificació directa per als Jocs Olímpics de París. Tot i així, aquesta estratosfèrica marca, que és la tercera millor marca de tota la història de la marató estatal i que, a més, és rècord de Catalunya, fa que la Meritxell Soler tingui un peu i mig en la seva possible participació als Jocs Olímpics de París aquest proper estiu. Altres resultats que s'han produït al cap de setmana: el Covisa Manresa va aconseguir guanyar el Calvià per un resultat escandalós, 2-22. El Calvià, que és cué de la classificació, i el Covisa Manresa, que no va tenir pietat. Mentre que el Centre d'Esports Manresa va acabar perdent davant de l'Espanyol per 0-1. Un gol que va ser molt cruel perquè es va produir en l'últim minut de partit.